primavera ja és aquí! La primavera ja és aquí! Ei! Vinga, vinga, desperteu! Per què? Per què? Per què? Per què? Perquè la primavera ja és aquí! Sí. Tu, vinga, va, no facis el ronso, la primavera ja és aquí! Vaig a despertar els meus amics! La primavera ja és aquí! La primavera ja és aquí! Ai, m'ajudeu a despertar-lo? Sí? Molt bé. Doncs a la de 3 cridarem tots ben fort. La primavera ja és aquí. D'acord? Sí. Molt bé. 1, 2 i 3. La primavera ja és aquí. Què passa? Què passa amb tant de soroll? Què és tot aquest escàndol? Vinga, vinga, desperteu. En aquest bosc no hi ha manera de dormir. Això mateix dic jo. Si ja no fa fred. Cada dia la mateixa història. Ai, que no us n'adoneu. Quan ja t'havien agafat el Les sol, papilles boles. Sempre ha de venir algú a on molestar. Les flors saluden el sol. El més dur és l'altre. Estiren els seus pètals. l'altre surt. No s'hi val. No s'hi val. No s'hi val. La primavera ja ha arribat. Ha! Jo me'n torno a casa. I jo també. No tinc ganes d'agafar un constipat. Un moment. I jo. Estic tremolant com un mussol. Un moment. Aquest fred que fa. Sí, encara fa molt de fred. Un moment. Ai, ja no fa fred. No fa fred. No fa fred. La primavera ja ha arribat. Ja arriba. Sí. Ja ha arribat. Sí. Ai, és veritat. No fa gens de fred. Gens ni mica. Ja fa fred. L'hivern ha marxat. Ara tot és verd. Els temps han passat. Desperten les flors amb un gran perfum, plenes de colors. Som de papallones, vine, acosta't a mi. És hora de jugar, cantar i ballar. Vine, acosta't a mi. És hora de cantar, la primavera ja és aquí. És hora de cantar, la primavera ja és aquí. Vine, acosta't a mi. És hora de cantar i ballar. Vine, acosta't a mi. És hora de cantar, la primavera ja és aquí. És hora de cantar, la primavera ja és aquí. Què ha estat això? M'ha semblat sentir el plor d'un nadó. A mi també. El plat d'un nadó. Sí, era el plor d'un nadó. M'ha semblat que el soroll venia d'allà. No, jo l'he escoltat per allí. No, allà, No, allí. allà, Allí. allà, Allí. allà. Bé, ara tornem. No pot ser. Jo l'he escoltat per allí. Doncs sí que pot ser perquè jo l'he escoltat per allà. Estarà vostè somiant. Jo somiant. Esclar que somia. Jo no somio. Un tant que somia. I que no. I jo li dic que sí. Doncs sap què li dic, senyora Mofeta? Què? Que des que és la meva veïna no fa altra cosa que dur-me la contrària amb tot. I això Ja per n'és què? tu. Què vol dir-me? Perquè jo estic molt cansada que m'estigui criticant sempre. Ja n'és tu. Nascut. El petit príncep. El petit. Ai, és un cérvol preciós. I com es dirà? Bambi. Bambi.
és hora de ballar amb Bambi, ja és aquí. Bambi, un nom divertit, un cèrvol petitó, dolç i bufó, mira que n'és de bonic i que content que estic que en Bambi ja és aquí. I que content que estic que en Bambi ja és aquí. Estic passant d'allò ben bé. Però encara tinc molta feina per fer. Ui, jo? I si no m'espavilo, se'm farà tard! Fins demà, bonic. Fins demà, veïna. Fins demà, Fins demà, veí. Fins demà, conill. fins demà, que passin un bon dia. Bambi, un nom divertit, d'un cèrvol petitó, dolç i bufó, mira que n'és de